molt recordo aquest jorn que vaig entrar a tu riu amunt, amb els meus estendards i les meues hosts, que et depararien dies de glòria i omplenarien de festa els cors i els balcons. Molt recordo el moment que vaig descavalcar a la Rambla i em vaig agenollant i havent-te mirat, i havent mirat el cel, em vaig vinclar a la terra i la vaig besar humilment i en silenci. Fou una besada casta, però també fou una besada furiosa, i les meves mans varen escarbotar la terra i la varen pujar als meus llavis. Molt m'has donat, molta glòria, molts motius de plany i d'esperança, però jo recordo sempre aquell moment que riu amunt vaig entrar a la ciutat i vaig besar a la Rambla del riu la seva terra. València, m'has donat dies de glòria i d'esperança. M'has deparat la darrera oportunitat de contemplar-te lentament des d'Alzira. Les meves mans es recorden nit i dia. La meva senyera vigila per tu amb les seues barres i jo recordo aquell grapat de terra que vaig prendre i vaig aixecar nupcial als meus llavis.